Molt bones oleaigües. Avui venim fins al Consell Regulador de Formatge Mahón Menorca. Volem saber què és un consell, com funciona, què s'aprèn aquí dins i, per què no, fer-nos tastadors i tastadores. M'acompanyeu? Estem en Piedat, gerent d'aquest Consell Regulador. Piedat, quines ganes que tenien, de formatges que teniu, i amb el que m'agrada jo. Però, per qui no ho sàpiga, en què consisteix exactament un Consell Regulador? Mira, el Consell Regulador és l'entitat que regula la denominació d'origen protegida, en aquest cas del formatge Mahón Menorca. Llavors, aquí té dret, qualsevol formatgeria que estigui a la illa té dret a fer aquest tipus de formatge, sempre que compleixi el plec de condicions que tenim aprovat a Brussel·les. Anem per pas, perquè veig aquí un munt de formatges. Quants en teniu ara mateix, en l'actualitat? Ara ja són 41 les formatgeries que estan donades d'alta per comercialitzar, perquè formatgeries són 50. El que passa que algunes d'elles entreguen la seva producció a un madurador cada setmana i la marca, és a dir, qui pot comercialitzar és aquest madurador. I escolta, me creeu curiositat, els nombres que a vegades veiem a les fogasses, això què és? Això què marca? Mira, això és per seguir la traçabilitat del formatge artesà. Els formatges artesans tenen l'obligació de posar unes plaques i uns números que donem en el Consell Regulador i que és el DNI de la peça. Sempre sabem qui l'ha fet i en quina setmana. I en quin moment i tot. Escolta, i si per saber la qualitat, per saber si pot passar els controls d'aquest Consell Regulador, què es fa? Doncs mira, es fan diverses coses. Tenim uns serveis d'inspecció que fan unes auditories a totes les formatgeries, a totes les ramaderies i locals de maduració anualment. A més, se duen uns registres, hi ha unes declaracions a fer, també se recueixen unes peces de formatge setmanalment i aquestes tenen que superar els controls que se fan a un laboratori extern, els controls químics, a més dels físics que fa la pròpia inspecció, i després també una peça fonamental és l'anàlisi sensorial que fèiem aquí en el propi Consell Regulador. Escolta, i això com funciona? Jo en vull saber un poc més. Doncs mira, això són una sèrie de catadors experts que els han tingut prèviament que formar, que venen cada setmana a analitzar les 7 o 8 peces que tenim setmanalment. Jo això ho he de veure. Vinga, anem a veure.